sí que generamos las ocasiones, sí que nos aproximamos tanta o más que el rival, pero nos está faltando el gol, ¿no? Entonces vamos a ver si somos capaces esta semana de materializar las ocasiones que tenemos, de adelantarnos pronto, de llevar ese partido que siempre quieres y ir en busca de la victoria desde el principio. Sortia tota per acabar amb la sequera de gols i punts. No té més opció la penya esportiva aquest diumenge contra l'Ebro. Després de l'entrenament d'avui, Dani Mori té clar com s'ha d'afrontar el duel contra els aragonesos. Sí, con responsabilidad. Sabemos en la situación que estamos, que si queremos seguir pensando en que podemos salvarnos y demás, pues que tenemos que ir sumando de tres en tres. Les últimes cinc jornades han estat una creu pels de Santa Eulària. Només s'han aconseguit dos punts dels darrers 15 que s'han posat en joc i els penyistes es complicarien encara més la vida si cauen davant l'Ebro. Els de Saragossa tenen 9 punts més que una penya que veu la salvació a 8 punts. Tenir la permanència a quasi 3 partits de distància fa que s'acabi el crèdit a un projecte que no acaba d'arrencar. Y hay que ganar ante un equipazo que es el Ebro, que era un equipo con... nos triplica, nos saca 4 veces nuestro presupuesto, pero nosotros en ese sentido a mirar que dentro del campo podemos ganarles, no estamos siendo inferiores a ningún rival. Mori té dos baixes per diumenge, Borja Navarro, lesionat, i Deval, que va veure la segona vermella de la temporada la passada setmana a Cornellà.